Mireu, anirà molt ràpid, perquè pràcticament s'està juntant un acte amb l'altre. Llavors, doncs, com acostumem a fer els advocats en aquests casos, m'afirmo i ratifico amb tot allò que ha dit el Jordi i ja estaria bé. En tot cas, sí que complementar una mica tant el que ha dit el Marc, al qual personalment també li agraeixo moltíssim la presència, i el que ha dit el Jordi, és gros. El Jean-Marc ha començat la xerrada dient: has de vigilar què dius, com ho dius i per què ho dius. És gros que en una Europa del segle XXI, de l'any 2017, encara estiguem així. Jo, com en certa manera soc bastant provocador, doncs jo diré qui soc. Soc en Ramon Maria Sanz, soc advocat, soc independentista, porto molts anys lluitant per la independència d'aquest país. A més, soc nacionalista, i soc nacionalista d'esquerres. És allò que vulgarment es diria un rojo separatista. Doncs tot això ho soc. Ho dic als efectes oportuns, per si algú ho grava, o vol fer-se la fiscalia, doncs és igual, que s'ho estalvi, perquè ho dic obertament. Perquè és molt gros que en aquest país portar, o s'hagi de prohibir, portar un llaç groc, en canvi puguis anar amb una esvàstica, doncs, pel carrer, sense que ningú digui res. Encara hi ha coses més grosses, i és que això està emparat per un poder judicial. Això és el més gros de tot, i ho dic així, clarament. També és gros que en aquest estat es subvencioni una fundació com la Fundació Francisco Franco. Però el que és gros no és que se subvencioni aquesta fundació, és que aquesta fundació es permet que existeixi. Això ja és gros. Per tant, doncs, considero que dic el que penso i em defineixo com defineixo. I no me'n vull amagar ni vull dir-ho molt clarament. En relació al que deia el Jean-Marc, certament la Constitució no és la Bíblia, i això ens ho hem de començar a posar al cap. Les lleis evolucionen. I per què evolucionen les lleis? Perquè la societat també evoluciona. I això ho hem d'entendre. La Constitució és una Constitució redactada en el seu temps, en unes determinades circumstàncies, i en una societat que pensava i estava coaccionada d'una determinada manera. Per tant, doncs ara aquesta societat ha canviat, ha evolucionat, i la Constitució també pot evolucionar i pot canviar. Què passa? Que hi ha determinada gent que no vol que això sigui d'aquesta manera. De la mateixa manera, que és ben curiós, perquè moltes vegades la jurisprudència, és a dir, hi ha sentències que dicten els jutges, la jurisprudència fa canviar moltes vegades la llei, perquè la societat, la jurisprudència, emana del que és la societat. Llavors, a partir d'aquí, la mateixa jurisprudència fa canviar la llei. En cas del Tribunal Constitucional, això no funciona d'aquesta manera. És ben al contrari. És la mateixa jurisprudència del Tribunal Constitucional la que és més retrògrada, la que fa portants a pensaments, a maneres de pensar de l'any 78. Això és el més gros de tot. Normalment és al revés. En aquest cas, no és així. És curiós el que has dit, que els capellans es van radicalitzar posicionant-se en contra del feixisme, igual que l'Església Catòlica Espanyola. Doncs, canyetaris i tota aquesta gent, doncs, grassonets, ben macos, ben vermellers, que no perden ni un gram, i que realment, doncs, no fan absolutament res d'això. Aquells valors pels quals jo crec que haurien de lluitar i haurien d'un exemple, doncs, quan parlem de la independència de Catalunya, quan parlem de la llibertat de les persones, se'ls queden molt petitets. Ells es van engreixant moltíssim, però aquests valors se'ls van quedant molt petitets. Potser s'haurien de fer mirar. Què va passar el dia d'octubre? El dia d'octubre van anar a fer mal. Van ser uns estrelers. Ells mateixos es van veure impotents. No van trobar urnes. Les úniques urnes que van trobar van ser del Barça, crec recordar. No van trobar paperetes. Les úniques paperetes que van trobar van ser aquelles que van voler que trobessin. I de sobte el dia 1 es van veure amb un munt de col·legis protegits per gent de manera pacífica, i tots aquests col·legis tenien paperetes
que tenien urnes i tenien personal perquè aquest referèndum es pogués fer. I això se'ls va emprenyar moltíssim. Jo no sé les ordres, si les portaven d'una setmana abans, d'un mes abans, o va ser el mateix dia, les ordres de pagar, d'humiliar, de fer mal. No sé quan van venir aquestes ordres, però el que està clar és que tot va ser fruit de la seva pròpia impotència. Fixeu-vos una mica l'evolució dels fets. Anava tot segons el previst. Webs clausurades, prohibició de determinats actes a Madrid, el fet d'entrar a la redacció del Veient, càrrecs públics amenaçats, declaracions d'alcaldes, que crec recordar que fins 772 alcaldes encausats, abans del judici del 9-N, aquesta capacitat sancionadora del Tribunal Constitucional. És que, de veritat, que com a advocat ens és molt difícil explicar determinades coses. Hem descobert que el Tribunal Constitucional té una capacitat sancionadora. Jo desconeixia, realment. Requeriments a mitjans de comunicació. És gros, també, això, registre un impost. El gran cop d'estat al govern, el dimecres 20 del 9 del 2017. No em duvido aquesta data. Sánchez i Cuixart acusats de sedició, registres d'ajuntaments, Oriana, Tàrrega, Bellpuig, Arizona, tancades les webs de l'Assemblea i d'Òmnium, investigats per Corona Webs, per referèndum, detinguts per penjar cartells, penjar cartells a Reus. Ja ho he dit abans, alguna butlleta requisada, alguna butlleta i urnes requisades, poca cosa. I vam pensar, certament, amb això coincideixo amb el Jordi, que el dia 1 d'octubre doncs, es limitarien en els col·legis electorals a identificar les persones que estiguessin allí i ja està. En aquest efecte es van muntar diversos dispositius, a Barcelona se'n van muntar, a Reus també se'n van muntar, a Lleida, a Girona, aquí a Tarragona hi havia dos dispositius. El primer dispositiu, el que havia muntat a l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona, el qual era reforçar el servei de guàrdia, i un altre dispositiu en el qual s'havia muntat per part de tota una sèrie d'advocats també que pertanyien al Col·legi d'Advocats de Tarragona, el qual doncs, estaran vora de 30-35 advocats distribuïts per tots aquests col·legis electorals que podíem arribar-hi, i a més agafàvem doncs, els partits judicials de Valls, Vendrell i Tarragona. La funció, estan tots coordinats entre nosaltres, la funció era donar un assessorament in situ en aquell mateix moment, perquè ells pensaven doncs, que la cosa aniria així. Arribarien a la comissió judicial, o les forces i cos de seguretat, identificarien a la gent, els donarien un requeriment, com a molt els detindrien i els portarien doncs, cap a comissaria o directament cap al jutjat de guàrdia. I en aquest sentit jo tenia tot preparat per fer front doncs, a aquestes detencions. Ai, vas, no va passar absolutament res d'això. Van entrar cops de porra i va fer mal. El tema de no reincidirem tot el que ha dit el Jordi, simplement fer-vos esment al tema de les porres, perquè d'això no se m'ha dit res, i això sí que... Hi ha una instrucció, la 16/2013, del 5 de setembre, sobre l'utilització d'armes i eines d'ús policial. Es parla de que caldrà l'autorització expressa del director general de la policia o del comandant policial corresponent per la seva utilització en dispositius i operatius policials concrets, és a dir, l'ordre de venir de dalt. Doncs també seria bo saber qui va donar l'ordre, per què la va donar. Doncs tot això són determinades coses que no han sortit a la llum i que s'han emparat amb el secret. Quin secret? El secret de la violència? El secret de voler fer mal gratuïtament? Doncs crec que sí, veritablement. Es vanteixen de tenir un estat democràtic, doncs tot això hauríem de saber, noms i cognoms. Es tindran sempre en compte els principis de congruència, d'oportunitat i de proporcionalitat en llur utilització. Ja no cal que afegeixi absolutament res més davant de gent pacífica, davant de gent sentada a terra, on està la proporcionalitat, on està l'oportunitat i on està la congruència. Hi ha tres situacions, una situació de risc baix, de risc mitjà i de risc alt. El risc baix, us el dic, són situacions de risc baix, aquelles en les quals els membres poden haver d'actuar, doncs, bueno, quan vegin que les persones no estan ni en actitud hostil, ni és previsible que hagi cap actitud hostil, ni hagi risc cap a terceres persones, ni cap als agents, ni res de res. És exactament el que passava. Per tant, no calia fer aquest tipus d'actuacions.
però és que és més, és més. Les defenses policials es poden utilitzar com a elements de contenció i o immobilització i com a arma de defensa. No per tocar, fer servir aquest tipus d'elements. En aquests darrers casos, l'utilització del bastó policial ha de limitar-se a un o dos cops curts i secs. Els cops s'han de donar amb la defensa en paral·lel al terra i en parts muscularment protegides del tren inferior del cos. No al cap. Davant d'una agressió amb arma blanca o objecte contundent es buscarà l'articulació del membre del cos que subjecta l'arma. En cap cas s'ha de fer servir de dalt a baix, ni sobre zones vitals del cos humà com ara el cap. L'utilització del bastó policial es veu marcada en situacions de percepció de risc a partir de nivell mig, en les quals els agents de policia hauran de fer ús de la força contra les persones davant d'una actitud hostil que pot convertir-se en una agressió als agents o a terceres persones. La pregunta és la següent. Calia aquest ús de la força per part de la Policia Nacional i per part de la Guàrdia Civil? Ja està tot dit. Són les 7, no em vull allargar, venen ara companys, hi ha l'homenatge al conseller, dic el conseller, dic, perquè no es pot dir conseller, però jo dic de conseller. Parlaré també de govern de la Generalitat a l'exili i tots aquests termes prohibits, però jo els continuaré a fer servir, ho dic als efectes oportuns. Moltíssimes gràcies per haver vingut i gaudiu ara també de la següent xerrada.